Hola, Laia i Jordi. Em dic Lara i m'he llegit dos cops el llibre de l'hivern que vam aprendre a volar i m'ha agradat molt, així que m'agradaria molt fer-vos unes preguntes. A tu, Laia, si t'has inventat la història o és basada en fets reals, i a tu, Jordi, si t'ha costat investigar molt per dibuixar també els avions de guerra. Després també us voldria preguntar si em podeu recomanar algun llibre sobre la guerra, menys el Conill Rosa, que ja me l'he llegit i de fet també m'ha agradat molt. Un petonet, adéu! Hola, Lara, sóc la Laia. I el Jordi? I contestant a la teva pregunta, en el meu cas em preguntava si m'ho havia inventat o era una història real. Jo normalment sempre m'ho invento gairebé tot. L'únic que no m'he inventat en aquest cas és la situació, és a dir, és la Segona Guerra Mundial, llavors vaig haver de buscar algunes dates, de buscar una miqueta què havia passat a la part nord d'Europa, doncs a Noruega, a Dinamarca, però van ser quatre cosetes molt contades i tota la resta treballo sempre des de la imaginació. O sigui, tot inventat. Doncs a mi m'has preguntat si m'ha costat investigar per dibuixar els avions. Sí, em vaig, no, no és que em costés, és que és una part que m'agrada molt del procés d'il·lustrar un llibre, que és la documentació. I m'agrada molt perquè em dona les claus per poder fer que el llibre s'entengui millor o que el lector es pugui posar en aquella època i entendre, doncs, des dels vestits, els uniformes, les cases, ben ple de detalls perquè quan ho llegiu ho pugueu entendre tot bé. I contestant a la teva segona pregunta, que és que et recomanem algun altre llibre que parli sobre la guerra, jo he portat el llibre del Roald Dahl que es diu Volant sol, que és un llibre que parla sobre la història d'aquest autor, que segur que coneixes, l'escriptor de Matilda o de Charlie la fàbrica de xocolata, i ell va escriure dos llibres que parlen sobre ell, un que es diu El nen i aquest que et porto. I aquest parla de les seves aventures a l'Àfrica abans de que comencés la guerra i quan es va decidir allistar a la RAF, que és quan és diguem, els aviadors que anaven a la guerra, i ell va aprendre a pilotar. I és una història molt bonica, molt tendra, on és veritat que passen coses tràgiques, però ell ho explica amb molt d'optimisme i amb aquesta mena de lleugeresa que caracteritza el Roald Dahl. I si no l'has llegit, te'l recomano moltíssim. Doncs jo la recomanació que voldria fer, comptant amb que és un llibre, l'hivern que vam aprendre a volar, que hi ha aventura, que hi ha amistat, doncs jo he pensat en aquest de l'Elisenda Roca, que és el misteri amb el mort, que hi ha això, hi ha una colla, hi ha amics, hi ha un misteri, hi ha un castell i coses que es mouen a les fosques, que no direm que sigui un fantasma, però potser sí, qui sap. I a més n'hi ha una segona part, o sigui que et pots divertir per estona. I em sembla que ja estem. Sí, oi? Moltes gràcies, Lara. Ha sigut un plaer. Gràcies, Lara, per fer-nos les preguntes.